Bàsquet i futbol 5 per als més petits de la casa. Nens i nenes de 6 a 7 anys que s'inicien en aquestes disciplines. El passat dissabte, el pavelló del FEM La Marbella va acollir la primera trobada d'escoles esportives, també conegudes com a trobades de menuts i menudets. Una matinal on un total de 44 equips van gaudir dels partits per temps. Match de 13 minuts en el cas del futbol i 18 minuts en el bàsquet. Una lligueta de tots contra tots sense classificar, on no importa el resultat final i on cada conjunt va disputar entre 3 i 5 partits. A més, una zona lúdica amb inflables i la mascota de Pere Rincón de Soto, com a un dels patrocinadors de l'esdeveniment, van amenitzar la jornada. Finalitzats tots els partits, tots i totes cap a casa, però no sense abans marxar, amb la seva bossa d'obsequis plena de regals, gentilesa dels col·laboradors del Consell. La pròxima trobada de menuts i menudets o escoles esportives se celebrarà a La Marbella el pròxim 1 de març.